sí. Sí, oh, juntets. Entenem. Bueno, va, pues... Arrenquem igualment. Pues res, vull dir, avui tenim el Sergi. Un germà que avui, pues res, la gràcia és que bueno, pues passa una estona amb vosaltres. I ja que estem, pues farem una miqueta de cuina. Vale? És una miqueta tot apretadet, vale? Però bueno, us anem ensenyant cosetes i això. Bàsicament, el que farem avui és cuinar un plat d'aquests de temporada, vale? Botifarra, vale? Amb bolatots. Amb bolatots de temporada, vale? Aquí tenim rovellons, vale? Rovellons, tenim camagrocs. Que bons són els camagrocs. I tenim bolet de cultiu. En aquest cas és un shiitake. Vale, és un shiitake de cultiu ecològic, vale? Perquè si no aquest plat el voleu fer per la temporada, no hi ha problema, perquè trobem al mercat molts bolets de cultiu. Però bueno, ara que és temporada, pues, pues aprofitem amb... Home, el shiitake el compro durant tot l'any. El shiitake és un bolet de cultiu, aquí també hi ha el champiñó portobello, tenim la llanega, pues, pues, boletots. Vale, o sigui, farem una botifarra amb bolets i farem una aioli, però farem una aioli també de temporada. I farem aioli amb codony. Vale? Que codony és una cosa que només s'utilitza per fer codonyat, el membrillo, vale? Però el 2% que no s'utilitza per fer codonyat s'utilitza per fer aioli. Vale? I llavors, el 2%. El 2%. Però jo crec que molt poca gent fa aioli. Bueno, jo no ho havia fet mai. Per això hem vingut aquí, a veure com ho fas. Hem vingut aquí. Next. Perfecte, doncs. Pues, mira, primer de tot us explicaré com he fet, perquè jo m'he avançat. Vale? Veieu que aquest codony té un color diferent a aquest. Vale? Si això és perquè ja l'he bullit. Vale? Hem estat bullint fins que estigués ben tendre, vale? I l'hem bullit quasi 40 minuts l'he tingut. Vale? Serà una miqueta més gros, vale, però bueno, bulliu sense sal ni res, li bulli tal qual, vale, perquè tampoc ens interessa salar-lo, després ja el rectificarem. Vale, i quan està així tovet, doncs ja tenim el nostre codony preparat per fer aquest aioli, que és molt divertit perquè dona un toc així com un sol. Bonic, bonic. I ja està. Què, quanta gent tenim aquí? Bueno, tenim aquí un parell de gent ja, que aviam què sopem avui, la ja. Gent està que aviam què sopem avui, algú que diu, una bona botifarra mai falla. Això mai falla. Així que sempre està benvinguda la bona botifarra. I escolta, jo vaig fer membrillo l'altre dia. Vaig fer codonyat. I molt bo, eh? Molt bo. L'has portat o no? No, no l'he portat. No l'he portat. Pues no sé si està ben bo. No hi ha mostra. Xavi, per favor, bonastre, digues que està bo, que tu l'has provat. Digues algo. És la meva única aportació, el meu únic client fidel. Bueno, va. Què hem de fer, va? Va, doncs començarem per l'aioli. Vale. Doncs el que farem, o sigui, és... Ja tota la màgia de la recepta, d'inici, pam. Ens retraiem. Bueno, doncs som-hi. Sí, perquè després s'ha de menjar. Si deixem la botifarra que preferim. Ja, però l'aioli és un toquecito final, no? Bueno, vale, vinga, fem-la. Vinga, fem-la. I res, quan anem al codony... Vaja, a lo grande. A lo grande. Som així. Vale. Aquest no el necessitarem, no? Aquest no el necessitarem. Aquest, bueno, ja veieu com és la fruita, eh? Sí, sí. El codony en si és bastant lleig. Sí, és tabú, eh? És un bon llimona, sembla una llimona mal feta. La veritat és que després de... Jo hi vaig estar, com que eren tres així grossos, tranquil·lament, quasi una hora bullint va estar jo. Però bueno, jo ho faria, eh? És fàcil, la recepta és fàcil, eh? Jo la faré. Ah, si voleu que la fem, ho deixeu en comentaris i farem codonyat amb tots vosaltres. Doncs vinga, tenim el codony, vale? I el codony, pel mig, té aquestes... Llavors, sí. Vale. Llavors el que fem
retirar la llavor, vale, això, perquè no ens agrada la llavor. Està enganxadot, eh? Ja ho veureu. Vull dir, no costa... O sigui, sembla fàcil de treure, però bueno, podeu? Costa una miqueta. I queda tot net. Per la ioli només necessitarem la mitjana. De la quantitat de ioli que vulguem, potser la meitat, no? Així que les fem. Sí. I després, el codony té aquesta part com més com... Com la del balcoc. Sí, com fibrosa. Com fibrosa. Depèn d'aquell pèl. Vale? I també la traiem. I ens quedem amb la part més tendra, diguéssim, de la xitxa, la bona xitxa. La xitxa bona. La bona xitxa. I a més, com que està bullit, vale, llavors pues, té tota aquesta textura que veieu amb el dit i es pot xafar. No sé si ho veus, però... Sí, és veritat. Sí, primer pla. Primer pla, més. Molt bé. Se les ve com enganxaos, no? Sí, sí, com que parece un poco de humor amarillo esto. A ver si podemos cocinar en medio metro cuadrado. Estan una mica enxuades. Es treballa. Però bueno, està bé. Clar, ho podíem tirar més enrere. Bueno, el pròxim dia millorem, no? El pròxim dia millorem. Ja ho faré el millor pròxim dia. Tira un palet més enrere, així... Mira. Bueno, va, vinga. De moment cap dubte, no, aquí? No, aviam que tenim aquí... Què ens diu la gent? Va, què ens diu aquí? La gràcia del directe, també, és que ens parleu, que digueu coses. Que parleu, que ens expliqueu coses, que ens feu preguntes. I si la sabem, la respondrem, i si no, no. I si no la vam respondre, no la respondrem. Jo què sé. Hi ha un coses. Hi ha un, el Marc, el meu amic Marc, que diu... Diu, feia molt de temps que buscava una recepta d'allioli amb codony per posar allioli a aquella gent que li és massa fort l'allioli i tal, i diu que li sembla molt interessant, ens fa palmadetes de bravo, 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 bravo. Molt bé, Marc. Així que mira, avui ho hem encetat, Marc. Molt bé, Marc. Així que ets atent, atent. Aquesta altra cosa. Atento, atento. Vale, Lai, li tarem la part aquesta del germen del mig, perquè si no diuen que pateix. Jo no sé si és ben bé per això, la veritat. Tots sabem que abans d'una bona cita, la llori, cuidado. Però això ja el gust de cada vegada. Això ja. Una mica de sal, que sempre ens ajuda a que tot no el lliga per molt. Ai, podem posar la meitat. Jo li fotem. Oli, fotem. I li posem directament al color. A mi m'agrada fotre'l. Fotre'l, fotre'l. Aquí, sí, sí. I el bon Pepe diu que el fa suavet i no intentis quedar amb una xati després d'allò, eh? Perquè és impossible, jo sé que és impossible. Ni després d'allò ni després de dos dies, jo crec que et dura la fortuna. Estàs allà, fotent-li fort, sí. La recepta original, vale, és amb morter, amb ala morter, i ens explica l'all, explica el codony, vale, i anar lligant amb una miqueta d'oli. I anar tirant l'oli de cop, no? Anar tirant a poc a poc. I aquí què farem? Aquí posarem tot l'oli de cop, no? No, anirem tirant a poc a poc també i anirem a buscar un ou. Ah, falta l'ou. Vinga. Falta l'ou. Deixa buscar-ho. Sí? Preparem? Ja, no? Vinga. El projecte de l'embrona, deixa aquí tirats. Sembla per un ou, però bueno. Doncs bueno, escolta, Marc, m'alegro que t'agradi la recepta. Tenim el Robert, que també es diu que vull fer una mica de food porn, ha posat hashtag food porn pel tema de la botifarra, cada un que busqui el joc que vulgui a la botifarra, però fàcil, recepta fàcil, que la podeu fer a casa sense problema. I qui no tingui ni idea de cuina, ho pot fer. Home, sí, ho pot fer. Aquesta recepta no és fàcil. Vull dir, cocció d'una botifarra, d'uns bolets saltejadets, no sé com els farem del tot, però bueno. Saltejadets. I un fàcil, clàssic. I ja està. Estem calentant l'ou. Estem calentant l'ou perquè el tenim a la nevera. I perquè potser se'ns talla, no? Si està molt fred. Exacte. Truquito, truquito. Ha d'estar sempre a temperatura... O sigui, perquè no està allí, l'ou i l'oli ha d'estar a la mateixa temperatura. Però...
Jo a casa molts cops tiro l'ou directament de la nevera, amb l'oli poso la batidora fins al final i ha sortit. Ja ha sortit. Bueno, mai se sap què va passar. Però vinga, anem-hi, fotem-hi. Foli pou. Oh, oh, oh. Ja l'he enviat. Ja l'he enviat. Ja comencem bé. Ja comencem bé. Vinga, va. Es pot fer publicitat de la barra? No, perquè no ens paguen. Però sí, es pot fer publicitat. Bueno, va, triturem. Ou, all, una mica de sal i codony. O sigui, soroll. Vale, ja de mica en mica anem tirant l'ou. El deixem bloquejat a baix? Jo vaig tirant l'oli, va. El deixem bloquejat o el vas movent? Movem una miqueta que et vagi emocionant, que el podem girar. Perquè es vagi... Perquè és molt espès el codony. Ja, tira, tira-ho. Tira, tira. Va agafant, eh? I una darrere l'altra. Hem tirat sal? Hem tirat sal al principi. Hem tirat sal? Ah, és veritat, al principi. Està bé. Està bé perquè fa el contrast. Podríem haver posat un palet més de codony en aquest cas, perquè doni més gustet dolç, però està molt acabat. Ara has posat d'anà i també s'obre d'anà més sabós. Vale? O sigui, tenim la d'oli rosa. Que està bo, eh? Està bo, no? Està bo. Està bo. Vinga, va, aquí, bolatots. Vinga. Bolatots, hi ha... Quin vols? Hi ha... Per quin comencem? Hi ha dues classes de persona, jo crec, a la vida. Hi ha els que netegen els bolets amb aigua. Hi ha els que netegen bolets amb paper. I hi ha qui no netegen. I nosaltres no netegem. Nosaltres no netegem. Una miqueta expulsarem una miqueta així amb la mà. Perquè... Aviam, no sé, això cadascú... Producte de la terra. Cadascú... Però que tampoc mengis terra. Allà, que no mengis terra, que no mengis pallofa, vale? Podem passar un de pet, vale? Però si no, a més, la Carlota sempre s'empeixa i sempre li toca allà totes les cosetes i toca allà. Vale, doncs... Es queixa amb la Carlota. Vale, llavors, els portobelos, que et dono una miqueta de tot? Sí, farem una miqueta de tot. Què, us agraden els bolets o no us agraden els bolets? Jo, és una cosa que... A mi em xifren, tots. A mi també. En general, tots. I si puc, que a casa sempre tinc varietat de tots i la veritat és que donen toque. A mi m'encanta. Sí, sí. Vinga. Nutricionalment, crec que no tenen un gran valor nutritiu, perquè no tenen proteïna, no tenen gaire, però tenen ni les sals minerals, crec, i poca cosa més. Molta aigua, no?
molta aigua, i són sals minerals, i pocs nutrients, la veritat. Però són molt guais. Si estem dient alguna tonteria, alguna nutricionista, sí, si estem dient alguna tonteria, per favor, ens ho podeu comentar. Que ho arreglarem per la pròxima. O no. O no, la irem dient. Lo que ens faci la gana. Vale, jo els tallarem així, vale? els rovellons els tallarem una miqueta, però els saltejarem amb clàssic all i julivert. Bueno, quants de vosaltres han anat a buscar rovellons? La típica, va, anem a buscar bolets i vas a buscar rovelló. Quants? Ja, perquè clar, és molt fàcil anar a comprar-lo, però... Què, heu anat algun cop a la muntanya a buscar-ne? No heu trobat molts? Tenim... Els típics cistallots aquells que et penges d'aquí el braç. Camisa de quadros, pantaló de pana, Pantaló de pana. Xiruques. Amb la xiruca, la boina. Si no, així no vagis de buscar bolet, si no vas bé. Bueno, doncs aviam si també algú vol aportar alguna imatge o alguna cosa que demostri que ha anat a buscar bolets, benvingut serà. O qui us agrada més. O qui bolet us agrada més. Perquè a mi, per exemple, el rovelló m'agrada. Però jo crec que m'agrada molt més el cep, el camarroc, el shiitake, aquests, no sé, m'agraden més que el rovelló. Podem dir que el rovelló està sobrevalorat? Estan dient això? No vull dir això, perquè, clar, trobar el típic rovelló allà al mig del bosc és com alegria màxima. No sé, però... No, això ja, cadascú, a gustos flors, sempre, però realment el rovelló té molta fama. I potser no està bo. I potser no està. No està... Però bueno, ja... Un cep, per exemple, és molt gustós. És un espectacle. Són millors que van també. De lluny. Aquells que apretes i... Puf! Que surt tota aquella pols, totes aquelles espores sortint. Allò és guai. Allò fa gràcia. Allò fa gràcia, ja que hi vas. Mira, ficarem dos alls, ja que no hi ha quasi all a l'aixoli, posarem dos alls per saltejar aquests boletets. La cosa va d'all avui. Avui la cosa va forta. Avui, a més, està sopat, això. A més, l'all cura. Si no ens anem per all, tu te'n vas a casa. L'all desinfecta. Purifica. No sé si purifica, no sé si tant. Però sí, és un desinfectant natural. Bueno, mira, per les plantes, per treure bitxets i tal, recomanen que posis l'all amb una miqueta d'aigua, o deixis fermentar una miqueta i que puguis vaporitzar les plantes. O sigui que... Segurament. Se ve petó. El ajo se ve petó. I pels bolets, all i julivert. Està bé, Mati, tot això. És que... El Guillermo ja ens estaria aquí enviant un missatget. Oye, ¿dónde está Ferejim? Realment el julivert és una meravella, eh? És una autèntica meravella. A més, te'l regala. Te'l regalen, sí. Sempre he pensat, qui cultiva julivert? És silvestre. Home, no, clar. Tu vas caminant pel bosc tranquil·lament i està plegat de julivert. Algú es guanya la vida... O sigui, algú es deu guanyar la vida cultivant julivert? Segurament. Pagesos de Catalunya. Algú es guanya la vida... Algun cultivador de julivert ens pot... Dir-ho que cobra. No el que cobra, però sí, cobra pel julivert. Però hi ha una assistència. Oh, potser les... Clar, potser les peixateries i això compren julivert i és com una... Un obsequi. Home, a mi la de la... Així no anem bé, no? Quedes nominal. Quedes nominal. Quedes nominal. Però comprar producte aquí, potser. Això sí. Sí, sí, no, no, perquè sí. Perquè està molts anys al barri. Perquè sí, no, no, diguem. Està molts anys.
vaig al barri i a sobre em va donar una recepta de la sopa de tomà. Comentem la jugada del que faig o deixo de fer i em va dir sopa de tomate. Sopa de tomate. Sopa de tomate. Sopa de tomate, però... Fàcil, molt fàcil. Em va dir molt fàcil. Però la paella perquè és típica de Xina o...? Perquè compro molt tomàquet sempre, perquè m'agrada molt el tomàquet. I em va dir, estos, hazte-los en sopa. I vaig dir, però com sopa? Em va dir, pues... Sopa de tomate. Sopa de tomate. I la conversa es va acabar allà, eh? Dic, bueno, ja me lo contaràs. Si voleu que fem sopa de tomàquet, ho escriu a comentaris. Vinga. Vinga, què diu la gent? A veure què diu la gent. Pues res, el... tenim aquí a la... a la Bellitis, que acaba d'escriure. Dic que és molt fàcil créixer a tot arreu, veus? Suposo que està parlant del julivert. El julivert, que és molt fàcil, vale. El pueblo, diu el pueblo surt fàcilment. Bueno, doncs mira. Tenim a la Carlota, que diu que l'allioli del PP antibiòtic, directe. És antibiòtic. Sí, allò cura directament. I ja està, de moment, no tenim gaire coseta més. Molt bé. A veure, sí, tenim aquí... Pots deixar que va allà, eh? Bueno, no sé quin és el programa, però bueno, aquí estem. Aquí estem. Bueno, diu els cunis. Els cunis. Els cunis. Bueno, què? Doncs va, ja tenim la boleta talladeta, l'all, el julivert, i doncs tenim les nostres protagonistes, que són la botifarra. Ojo al truco. Truco. La botifarra. Truco. La botifarra no es punxa. Perquè si la punxeu... Per l'aigua. Per l'aigua. I si per l'aigua, llavors s'asseca. Sí, ara. I llavors, ens queden aquelles botifarres que... Però així és que... Que costa tirar avall. Costa tirar avall. Ni amb la llor i el llor i tirar avall. Doncs no les punxeu les botifarres, perquè la tripa, el que fa és aguantar tota aquesta humitat i ens fa que la botifarra sigui molt més tendre i molt més gustosa. O sigui que... No punxeu les botifarres. Doncs vinga, va. A veure si se sent molt això o no. És un clàssic de tota la vida de la gent. Ja. Molts són d'aquelles coses que dius... Però bueno, perquè si no també és... Perquè si no rebenten també a vegades. Però bueno, si rebenten és perquè ho necessiten. La botifarra, ella, necessita tot el que necessita. Va, i clar, quan posa la brasa tota aquella botifarra, rodona, saps? La fas tot així, rodoneta, i clar... Potser tot arriba un moment que s'obre. La botifarra necessita la policia. Si hi ha una cita, ella la necessita. Ella mai ho faria, però nosaltres tampoc. Vinga, va, ve que no es veu, la paella no es veu gens. La paella no es veu? Anem a canviar això. Vinga, va, anem a canviar, anem a moure les coses d'allò. Els bolets ja sabem com són. Ho deixem aquí. Ara tindrem això aquí sobre, per això serà molt divertit, ja veuràs. Tot l'oli aquí a la cara, veu molt bé. Ja veuràs. Serà un peeling, ja veuràs quin peeling. D'aquí directe a sortir de festa amb aquest fritanga. Vinga, ara es veu bé? Ara es veu? Sí, jo crec que sí. Sí, home, fritanga. Estem aquí amb la xuleta. Vinga, va, doncs una miqueta d'oli, rejolinet, petitet, vale? I el que farem és marcar la botifarra. Vinga. Digueu-nos si se sent bé o no. Perquè tenim dubtes, aviam si se sent bé o no amb el... Sopa de tomàquet i Bloody Marys. Combinació perfecta. Bueno, diuen que Bloody Mary va bé per la ressaca. Bueno, Bloody Mary no, perquè porta un cor i tot el que pot dir és com animar un altre cop, però... No, no. El que és tomàquet per la ressaca, diuen que va molt bé. Però per la ressaca diuen que va haver una miqueta d'alcohol. Per tornar-te a activar. I després vitamina de coca per deshidratar-te, no? Llavors necessitaràs... Cubata, got d'aigua, diuen. A l'igual te'n parles de l'aigua, però... Bueno, no. Eh? Que te'n parles seu. Bueno. La botifarreta. L'oreta fa, eh? Se sent bé? Se sent molt, això? Vale. Vale. És el que hi ha. Xisporreteo. És el que hi ha. Bueno, i ara què? Ara què hem de portar? Ara hem d'esperar. Vale. Ja està. Ja ho tenim. Vale. Ja està. Què dieu, Ferri? Aviam. I la botifarra tampoc la feu a tope. Vale? La feu a tope.
Mira, llavors ja sembla que estiguin aquí dins. Ens escolten com si estiguessin aquí, amb nosaltres, amb el plató, en el set. Bé, això està bé, llavors. Està bé, llavors. No, aviam, que això s'ha d'escoltar. En aquest moment, que com regeixes... Home, i a la cuina és superimportant el... A part de l'olfacte, la vista, l'oïda, perquè tu saps si una cosa està calenta, si està freda, si s'està cremant, dius, ai, au, ja, que sona com diferent. El tanto. El tanto, oïda. Tots els sentits són bons, per dir. Mira, girem aquesta botifarra. Botifarra que sigui bona, sobretot. Productes que siguin bons. Aquí canviem un petó molt fort al Ricard, que se'ns porta tota l'última carn i no, i això és una carn. Els meus amics ho fem barracoles i assados, o com que ho vulgueu dir, tan in love amb el Ricard, sempre. Sí, és una vaina. Increïble. Gran carnisser i gran persona. I gran producte. Molt bé, però el que farem és... Marcarem aquestes botifarres, que les farem fins al final, vale? I després el que farem és... Que pira. No sé, pira, d'anar a pau. Llavors saltejarem els nostres bolets aquí i just quan estigui a punt d'acabar els bolets, tornem a provar les botifarretes i així es coneixen botifarra, bolets, all, julivert... Tots els sucs, no?, que diu a la tele. Tots els sucs, els sucres, s'involucren... Tot estarà juntet. Tot estarà juntet. I així tot funcionarà bé. Bueno, té alguna cosa per aquí? No, bé, anem fent. Què, format directe per Instagram us agrada o no us agrada? Què, és una cosa diferent. Què diuen? No he portat res. Suposem que sí, home. Supongo que això queda penjat, no? Això quedarà penjat? Això quedarà penjat... Sí, no? Ho penjarem a... A Canal Bigfoot? A Canal Bigfoot, per suposo. Canal Bigfoot. Canal Bigfoot, perfecte. I quedarà penjat, sí, com a reel o una cosa aquesta, o com... Sí, com una història. O receta fàcil, o puntual... Quedarà penjat a Instagram. I a YouTube teniu totes les altres receptes que ja estan allà. No perquè sigui un germà, ho fa prou bé. Infinita, anem millorant. Podeu seguir, podeu seguir. Jo el seguiria. Hola, tu no em seguiria. Només faltaria. Allà quan agafes el mòbil i dius, a veure... Seguir. Només estàs seguint? No! No, això fa molt bé. Hem baixat una miqueta el foc, he vist? Hem baixat una miqueta el foc perquè no estigués tan a prop, eh? Tapar... Tapar la botifarra... No, no és mala opció. Tapar també és... Ens ajuda que la cocció sigui més... Se'ns cou abans, llavors el que fa també és aguantar tots aquests líquids. O sigui, tapar també pot ser una molt bona opció. Aquesta, si no la tapo, bé. Però sí, tapar és molt bona opció. Tapar és bona opció i així, tot això. La humitat no s'escapa, es fa abans, queda potser un palet més bullidota, però no és un problema. Vale. Mira, quasi ho tenim, això. Això ens ha fet una mica del tonto. Ara. Ara sí. Ara sí. Que la Vitro ha decidit que no volia continuar. Té gana, a mi no té gana. Està projectant-me. Molt bé, doncs escolta, per sopar... Per sopar ara va... Tinc això nou? Perfecte. Un botifarra de tonta. Tinc pa? Una mica de pa, una mica tan... Amanideta, jo. És un sopar... Perfecte, no? Bueno, no, el que deien del... Del plat, no? Una part ha de ser un quart, crec que ha de ser proteïna... L'altre de ser verdura, que pot ser cuita o crua. I una altra part, que hi ha moltes divisions en aquest plat d'esquemàtic. Nutricionistes, per favor, podeu deleitar amb la vostra experiència. El bolet, que és una verdura.
Jo crec que dintre del que és el dibuix, el dibuix entra el que seria verdura. La meitat que s'ha de... Verdura, en aquest cas, serà cuita. Exacte. Però bueno, el bolet també te'l pots menjar cru. Sí, hi ha xampinyons així tallades finet, com a carpaccio, i el sal, li poses sal i li fas una vinagreta o així, i fantàstic. El xampinyó, el cep... I... Sí, en general, és un producte més cru també està bo. Sí. Sí, ens ho entenem malament. No, potser hi ha algun bolet que potser és indigest, però aquests de cultiu i això és un poc menjar. Bueno, el Robert diu que ha de marxar. Ha de marxar? El Robert. El Robert. Que vagi bé a tota la família, cuida't, des de cuidar-ho on vagis, eh? Creu en Mer, com diu mama. Sobretot. Vinga, traiem les botifarretes. Som-hi, doncs. Vale. I ara aquí, posem una mica més d'oli ara. I començarem amb l'all. No ens està xutant la vida, eh? Però l'all ja s'està fent. Sí, però ja l'està fent. Està massa fort. L'all, si podeu, per exemple, inclús apartar la paella del foc, posar l'oli si la paella està calenta i començar amb poca temperatura, així no se'ls cremarà tant l'oli. L'all. Quina bona olor, eh? Fa l'all. Fa així, eh? L'all és un espectacle, l'all. L'all a tot arreu, eh? Bon sofregit a la puta all. Si voleu mirar un vídeo de com fer un sofregit, Canal Bigfoot, té un sofregit d'aquests que és fantàstic. I després, si el poseu en fotets i tal, teniu sofregit per un fot i media dies a l'hivern, inclús el podeu congelar, i és un espectacle poder fer una cullereta de sofregit a qualsevol plat i us ho millora la vida moltíssim. Clar. O sigui que... Bueno, un dia que tingueu... És que la feina un dia, feu la feina un dia, per un altre. Exacte. Un dia que tingueu temps, ganes i això, doncs feu el sofregidet i tal, i... Ara, sembla que hi hagi molt, i després queda amb res. Perquè... Enseguidament ho he fet. Molt bé, però no l'aixeguis perquè no l'habito. Fas que això. Ja, ja està tot de l'ull. Tenim per la mà. Ja, ja m'ho he fet. Vinga, saltegem aquests boletets. I sobretot, no li tirem sal. Vale? Li tirem sal al bolet, sobretot, al final, perquè el bolet, com he dit, és aigua. Si li tirem sal, es deshidrata. I on ens quedarà tota l'aigua d'aquella, i se'ns queda la paella, vale? I no ens interessa gent, perquè si no, no es cou el bolet. I es queda com vull dir. El que hem de fer és saltar-lo, i just al final, li posarem sal i el salarem i el pebrarem, vale? I així no se'ns fa aquella aigua, és que se'ns fa, vale? Les paelles, com que aquell liquidet. No, el liquidet, això és que no ens aporta gaire cosa. No ens aporta gaire cosetes. Bueno, fa molt bona olorella això, eh? Això és... Fàcil, fàcil, eh? O sigui, més fàcil que això... Per això dic que tota aquesta gent que a casa sempre diu no, jo és que no cuido perquè no en sé, o és que tal... I penses, bueno, realment és un moment. És un moment fer aquestes cosetes. Sí, cosetes fàcils que de l'altre món. Que pot fer tothom, òbviament. Que bé, se'ns ha mort un llum. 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 I ara què fem? Bueno, seguirem sense el llum. Sí, no? Se'ns ha de sobres, oi, allà? Sí, se'ns ha de sobres. Estem allà. Bueno,
Doncs vinga, va. Aquest boletet ja el tenim. Quasi, quasi. Quasi, quasi el tenim. Ojo, que ens volen dir que ens volen aportar un element a la recepta. Vinga. Ens diuen que una miqueta de taquets de cansalada. Bona! Bé, Marc, bé, ens ha agradat. Bona! Bravo, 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 bravo. Molt bé. Sí, uns taquets de cansalada sempre porten felicitat absoluta. Però no en posarem, i no en posarem no per falta de ganes, vale? Perquè si no la garrota no li agrada. Sí, de tot això. La cosa s'ha calentat. S'ha calentat, la cosa està que arde. La cosa està que arde. La cosa està que arde, senyores. No, igual que la Vito, també està que arde, la Vito, perquè... No... La Vito està que... Ara. Però l'hem donat just al moment que... Ara, bueno. Ara. Està costant, li està costant. Bueno, també directe. primer dia també sí, parella. Està nerviosa. Pequenes directes, normal. Està nerviosa. Pues sí, un saquet de cancel·lada, molt bé. Molt bé. Qui ha sigut, Marc? En Marc. Molt bé. En Marc. Marc. Conegut mundialment com a Marc Merlín. Marc Merlín. Nòvio, millor dit, marit, de la Marta a la joieria, saps? Són d'aquestes coses que la gent que ho relaciona ràpid. Gent coneguda a l'Onda Marina. Vinga, però mira què? El Juli Bertet a sobre. Sí, vinga. Ve de verd, eh? Ve de verd. Ve de verd. Ve de verd, ve d'all, ve de... Ve de tot. Ah, mira. I amor. Perquè aquí... Sobretot. Perquè aquí... Un rajolinet, jo què sé, de... Un licor... Un licor o una cosa així. Sí, podríem tirar sempre. O però... tampoc és res que digui. Sí, bueno. Sí, però... Va, tampoc tenim... O se li tiraria més quan tinguem les botifarres. No, aquí ara podríem tirar-li. O just treure la botifarra podries tirar... una mica de crunchy o així per arrossegar tot això. Però en el fons, com que hem dit que el bolet té aigua, ja t'agafa tot el que hi ha aquí sota la paella, la veritat, la paella es queda tota neta. Vale. El bolet ja neteja tot això i tots aquests sabors que hem pogut fer aquí ja estan aquí també. Vinga, ja tenim els nostres boletets i tornem a posar la nostra botifarra. Tots els sucs que genereu, sempre, a dins, a dins, a dins, tot aporta gust, tot aporta gust aquí. Vinga, doncs ara barregem tot una miqueta. Botifarreta. Botifarreta. Amb aquest boletet. Fàcil, ja ho veieu, fàcil. Fàcil. Mira, portem en total ara mateix, res, 5 minutets. De xàxara. Perquè estem de xàxara. De xàxara. Perquè això ho fas, pam, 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 talla ràpid. Comences a coure les botifarres mentre talles. I un cop tens això ara mateix, ja fas la maglioli i amb ja mitja horeta... Ja ho tens. Ho tenim. Una mitja hora ho tens, això. Sí, que ja veieu. Recepta fàcil que podeu fer a casa. Amb un temps de mitja hora, 40 minuts. I un dinar o un sopar, la va de bé. Mira, fantàstic. No va de bé. Pues vinga, ja ho tindríem. Ja ho tindríem, això. Bé, atenció, Empíric s'ha connectat, eh? Epa! Empíric. Empíric. Ojo, gran empresa de disseny. Gràfic. El tanto, eh? De la segona. Busqueu-lo, Empíric, Empíric Cuning, a Instagram. Bona feina, jo crec que aquesta gent la toca, eh? Aquesta gent ho fa bé. El tanto. Aquesta gent ho fa bé. De fet, al canal Bigfoot, totes les portades aquestes, que sobretot tenen coses, que no sé, són d'ells. Mireu, botifarreta, boletets... Oh, emplatem directament, ja. Directament, a lo loco. Bueno. A lo loco. Farem lloc i tot, per la plata. Vale. El patet és petitet. Anem així per allà. Bé. Una mica de aioli. Patet, escolta. Quin platet, més?
Pues bueno, mainada. Mengem, mengem o què? Home, el de la tele menja. Sí, perquè a casa no mengem. Sí. No, però que ells a la tele s'ho proven sempre i diuen, oh, brutal, està boníssim, brometa de romer, eh? Van dient cosetes d'aquestes, però escolta'm. Què passa? Que la botifarra s'està acabant tota, ja. Acabant tota, sota ella. Bueno. Bueno, però ens arrisquem. Tot sigui per això. Qui no risca, no pisca. Doncs mireu. Ai, vols una forquilleta? No. Per tu tinc una forquilleta, si vols. No, ho faré com tu. No passa res. Però són els boletets. Una guardada com una altra, però bueno. Mireu com ha quedat els boletets, eh? Com fumeja, eh? Com fumeja. Que guai. Molt bé. Bueno, salut. Instagramers. De vosaltres. Fantàstic. Diuen que amb la boca plena no es parla, però... Fàcil i bo. Està boníssim. No hi ha res més. Fàcil i bo. Boníssim. Fàcil i bo. Doncs va, receptes com aquestes o totes les que vulgueu, les farem a canal Bigfoot. Teniu Instagram, teniu YouTube, totes les receptes estan, tots els vídeos estan allà. A Instagram vaig penjar cosetes. Teniu totes les xarxes, Twitter, veure, se les teniu totes, busqueu canal Bigfoot a tot arreu i allà. O sigui que doneu like. Si us ha agradat el directe i voleu que hem fet més, deixeu comentaris o envieu privats o feu el que vulgueu. O ens digueu que ens anem a casa. Que... O que no ho fem, que no ens agrada gens. O sigui que... I si no, que no mirin. I si no, que no mirin. Escolta, si no, no te'ns hem passat bé, nosaltres farem més cuina. Exacte. Ja està. Doncs, família... Amigues, amics, que vagi molt bé, sort i peles. I... Salut i peles. I teca. És el lema de Bigfoot. Salut i teca, salut i teca. Vale, anem a fer bé, llavors, salut i teca. Ens veiem.